Molta atenció, perquè avui l'Helena ha marxat ja a l'altra part del plató, perquè la Natàlia d'Anna Tormentallers, molt bon dia, Helena. Natàlia, ens fas una crema facial totalment natural. Doncs sí, què tal, Natàlia? Molt bé, què tal? Benvinguda. Avui sempre prenem cosetes amb la Natàlia, coses naturals, que a més són fàcils de fer a casa. I escolta'm, avui toca crema facial. Avui toca crema facial i veureu que és super senzilleta de fer amb ingredients que tenim a casa. Perfecte. Tu faràs una i jo faré una altra. Ah, genial. Vale? Mira que bé. Farem primer el desglòs dels ingredients que necessitem. Vinga, què necessitem? Per un costat necessitem el gel d'aloe vera, que ja l'hem utilitzat. Gel d'aloe vera, exacte. Altres vegades. Ja, que és verd al pot, eh? Ha de ser transparent. Sí. Ara, ja... Sí. Ara ja ho has après, ara ja se't queda per tota la vida. Ara veurem els ingredients en pantalla perquè la gent se'ls pugui apuntar. També, clar, que se'ls pugui apuntar. I si no, també en el YouTube després el poden tornar. Exacte, recuperar aquest vídeo. Què més tenim per aquí? Tenim oli, un oli vegetal. Aquest és de jojoba. Oli de jojoba verge. Sí. Perfecte. Podríem utilitzar, de fet, qualsevol altre oli que ens agradés. Vale? Sí. El d'ametlles o el d'argan. Jo utilitzo l'oli de jojoba perquè va bé per totes les pells. És un oli que és seborregulador. Això vol dir, significa que aporta lípids a les parts més seques i, en canvi, les zones grasses les regula. O sigui, et regula la pell? Sí, sí, és ideal. En realitat, si tens pell grassa, si tens pell seca o mixta... Clar. Per totes les pells, perfecte. Molt bé, això, l'oli de jojoba. Exacte. Virgen. Molt bé, què més? I després tindríem la part dels midons. Mm-hmm. Jo n'he portat dos. Podria ser, en aquest cas, és midó de blat de moro. Blat de moro. La maicena de tota la vida. La maicena, això mateix. I tindríem fècula o midó de yuca. El tubercle aquest. Vale. Que això és fàcil de trobar. O sigui, tot és fàcil de trobar. Sí, sí. De fet, la cuina s'utilitza molt com espessant de sopes. Clar, sí, sí. I no li ha quedat una crema molt líquida i ha dit, no passa res. Això... Piqueta de maicena i apa. Sí, la maicena segur que la tenim. La yuca potser és una miqueta més... no és tan típica, no? És especial, però bueno, es pot trobar. Exacte. Podríem també utilitzar d'arròs, eh? O sigui, qualsevol tipus de midó. Molt bé. Vale? Perfecte. Fècula se li diu quan és un tubercle, en aquest cas, en el cas de la yuca, i midó quan és un cereal. D'arròs, de blat de moro, etc. Molt bé. Tenim això. Què més? Ens falta alguna cosa? Això? Això és l'alcohol, perquè sempre hem de desinfectar. Desinfectar-nos les mans, amb alcohol de 96. Molt bé. Els utensilis també. Sent, guapa. Jo també, per aquí. A més, ens hem acostumat bastant, amb allò de la pandèmia. Jo almenys continuo fent. Si entro en un lloc i veig el gel, faig xucu-xucu. Ara estem veient els ingredients, veig... Ara, sí, en pantalla són els ingredients, que són els que hem comentat. De les cullerades... I ja està. Llavors, ara és prendre nota i ara sí que entrem en acció, no, ja? Entrem ja, sí, comentar... Vinga, què fem? Mira, un bol per tu... Jo no ho he fet mai. Un bol per mi... Un bol de vidre... Això ho repartim... Per començar, ficarem una cullerada supera del gel d'aloe vera. Tu en el teu bol i jo ficaré una altra en el meu. A veure, anem a veure. Una. Pensem que el gel de... Molt o així? Una cullerada sencera, sí, ben bé. Que s'ompli tota. Sí. Vale. El gel d'aloe vera, sí, està perfecte. Molt bé. Ara passa'm la cullereta, que jo també ho faré. Vale. El gel d'aloe vera, recordem que és hidratant, que és regenerant de la pell. Ai, quina bona olor que fa, M'encanta. A veure si puc. M'agrada molt l'olor. Bloquejar. És com menta. O no sé. Bueno, és com marval, no? Una mica l'olor. Sí. Mira, si vols anar ficant tu una culleradeta petita... D'oli. D'oli vegetal. En aquest cas de jojoba. Jojoba. Val. Una culleradeta. A veure... Ai, mira, això és com quan li donava el xarop als meus fills. Que també feia això. Ja veuràs que us sorprendrà perquè la textura que deixa la pell és super suau. I la fico dintre, eh? Sí. Molt bé. Jo faré el mateix. Ja tenim aquí. El mateix procés. L'aloe vera i l'oli. I això ho hauries de barrejar. Tens una cullereta. Amb aquesta cullereta? Sí. Val. Començo a barrejar. Molt bé. Que agafi la textura tot bé. Ja et dic, aquí podríem utilitzar... Es torna com blanca. Sí. I va agafant una miqueta el color... Sí. ...del que seria una crema, no? És veritat. Que estem habituats. És veritat, mira. Es veu blanqueta ja. Molt bé. Ara ja ho tenim barrejadet. Ara què seria? Ficar l'espessor? Sí. Ara ficaries... Una? Una culleradeta, sí. Ran o...? Bastant rasa. Bastant rasa. A veure. Aviam, rasa. Perquè s'integri bé.
Val. Penseu que els midons... Sí, perquè això farà una mica de grumoll, no? Igual. O no? No, hi va bé. S'utilitzen molt els midons per cosmètica. S'utilitzen com a espessants, com a matificants. Absorbeixen també les parts grasses, tot l'excés de greix. Això és molt fàcil. I et dic una cosa, això, si tens nens, els dones els ingredients, el que han de fer, saps, i et fan crema per un mes. Ens hagués anat superbé conèixer aquesta fórmula durant el confinament. Doncs sí, mira, perquè... és veritat. Realment. No, però és veritat, els nens que els encanta fer manualitats i coses així, els hi dones uns quants pots, no? I ja tens la crema per tot el mes. Sí, i tant. I jo. Pensa que a partir d'aquí també ho podríem ficar-li olis essencials, clar, és opcional, no? Un parell de gotes d'oli essencial. Ja està, molt bé. Sembla un iogurt. Què tal? No? A veure com olora. Jo tinc una mania d'olorar-ho tot. No sé per què. M'agrada olorar. Va, això ja està. Perfecte. Doncs, de fet, ja ho tindríem. Si veiem que ens queda una mica líquid, afegim una miqueta més. No importa, de buscar una miqueta del, més? Del midó, pel fet que ens espessi. D'aquest o d'aquell? Si tu estàs utilitzant blat de moro o mal de blat de moro. Jo... Ah, no ets de ficar els dos? No. Ah, tu el fas d'una manera, sí, i jo el faig d'una altra. Ah, molt bé. Són diferents maneres. Val. Doncs aquesta és com molt fàcil. Com ho portem? Molt bé. Una mica líquid. Molt bé. La teva ha quedat perfecta. Mira, ja el tinc. Doncs... El teu és un to una mica més marró. Sí, és perquè marró. Mira, la iuca... L'ensenyem, a veure. No sé si es veurà bé. No sé si es veurà. Més líquid, li podria afegir més, eh? Aquí. Com el meu és més blanc i el teu és més com... Sí, com més torradet. Això més dona... El... Més cigró, més color, sí, cigró. Sí. Molt bé, doncs ja el tenim. I aquí I ara què faria? Tindries la teva crema. Ja, pots... ja està. Ja està. Tan senzill, sí, com això. Ai, llavors... Res. Escolta... Clar, i ara seria ficar-ho aquí i tens el teu... I aquesta crema que serviria? Per tota la cara, per les mans, és per només els ulls? És més aviat pensat per ús facial, però te'l podries ficar a les mans. Si vols fer la prova, veuràs que et queda una pell superfina. Mira, ara un moment, ja he fet aquest pack. I ara em vaig a posar la pell. Aquí. Vinga. Hola. Mira, així. Ui! Mira quines mans més suaves em quedaran, Sergio. No, jo tinc una enveja ara mateix, Helena. Jo tinc una enveja d'aquesta crema natural. Mira, ja passo per tot el cos, ja. No, embadurna-te. Escolta, però és molt agradable, a més. Sí, s'asseca superràpid. I és fresqueta. No sé si es veu la textura, no sé si podem veure. Escolta'm, Helena, gràcies, Natàlia.